Bé, si us sembla bé, seguidament lliurarem els guardons de la 5a edició del Premi Confederació de Comerç de Catalunya a l'excel·lència en l'activitat formativa i de la 9a edició del Premi de la Confederació de Comerç de Catalunya a la millor iniciativa lingüística del sector comercial. Vull agrair en primer lloc que ens acompanyi en aquesta ocasió el senyor Josep Maria Recasens, director general de Comerç de la Generalitat de Catalunya, el Joan Josep Isern, director del Consorci per a la Formació Contínua de Catalunya, a la senyora Ivonne Griley, directora general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, en Xavier Bosch, director general d'Immigració de la Generalitat de Catalunya, i en Jordi Subirana, diputat de Comerç i Esports de la Diputació de Barcelona. Jo, amb el nostre president, estaran compartint aquesta taula per al lliurament dels premis, que totes aquestes persones, a més, han vingut acompanyats de càrrecs tècnics de les seves secretaries i departaments que es troben avui també entre nosaltres i que els donem la benvinguda. Bé, la formació professional constitueix un eix fonamental tant pel bon funcionament del mercat de treball com per la promoció personal i professional de tots els que participen i és un factor essencial per a la competitivitat de les empreses, la qualitat del servei i dels productes que els nostres comerços ofereixen. Des dels seus inicis, la Confederació de Comerç de Catalunya ha desenvolupat i gestionat plans i projectes formatius tant per a empresaris, empresàries i autònoms com per a treballadors i treballadores en actiu i en situació d'atur. Som un centre col·laborador del Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya. Com a conseqüència dels successius acords nacionals de formació contínua, la Confederació de Comerç de Catalunya gestiona i desenvolupa plans sectorials de comerç i accions complementàries a la formació financiats per la Fundació Tripartita per la Formació en l'Empleo i per al propi Consorci per la Formació Contínua de Catalunya. Des dels anys 80, la formació professional i la seva projecció sobre les empreses ha anat adquirint progressivament un significat considerable. No obstant, la formació permanent com a concepte i instrument de gestió dels recursos humans i de millora de les qualificacions és a partir dels anys 90 quan ha adquirit una gran rellevància. Per tant, es pot afirmar que el comerç necessita assessorament i formació tant per adaptar-se als canvis i introduir estratègies adequades perquè modernitzin la gestió empresarial com per establir una bona planificació de base que tingui en compte tots els aspectes de la gestió i organització empresarial: atenció, serveis, noves tecnologies, formes de distribució. La formació constitueix, doncs, una eina bàsica per triomfar en el mercat empresarial. El fort desenvolupament de les tecnologies de la informació, juntament amb la globalització dels mercats, comporta canvis radicals en l'organització, gestió i administració de les empreses i obliga a formar-se a través d'aquest aprenentatge vinculat a la realitat i en constant evolució del mercat i dels consumidors. La formació, doncs, desenvolupa el treballador, les treballadores, els empresaris, les empresàries, tant professional com personalment, i optimitza les seves gestions professionals i l'orienta cap a aquestes noves formes d'organització i gestió que han de permetre a l'empresa respondre a les necessitats de la demanda. En els diferents plans de formació, gestionats per la Confederació de Comerç de Catalunya, des de l'any 2004 al 2011 hem format 86.209 alumnes. 86.209 alumnes. Qui diu que el comerç no vol formar la seva gent? Aquest any, 2012, ja portem 10.456 persones. La intensa i extensa formació impartida durant els darrers anys no hauria estat possible, evidentment, sense la inestimable col·laboració de tots els centres de formació, avui molts d'ells aquí presents, als que els agraeixo personalment la seva tasca i el seu treball, ja que ells són els que realment traslladen els nostres objectius formatius a tot el món associatiu nostre, al 100% de tot el territori de Catalunya. I ja, sense més, començarem a lliurar els primers premis d'avui a l'excel·lència de l'activitat formativa, que són premis que vol destacar aquests aspectes d'eficiència administrativa i de gestió de l'oferta formativa, l'alt grau de professionalitat dels docents i les instal·lacions i innovacions dels equipaments formatius. La Confederació de Comerç de Catalunya vol premiar amb un diploma de reconeixement a la destacable qualitat en l'àmbit de la formació als centres escollits per al jurat amb la creació d'aquest Premi Confederació de Comerç de Catalunya a l'excel·lència en l'activitat formativa. La Confederació, en aquest sentit, el que vol és distingir aquell centre formador que durant aquest últim any ha assolit amb una nota d'excel·lència els plans formatius compromesos. Dono la paraula a la directora de formació, Rosa Serrano, la qual ens darà la lectura del jurat. Moltes gràcies.
Bon dia a tothom. El jurat es va reunir el dia 23 d'octubre del 2012 a la sala de juntes de la Confederació de Comerç de Catalunya sota la presidència del senyor Pere Llorenç, president de la Confederació, fent constar que s'han tingut en compte els criteris establerts per la Confederació a l'hora d'analitzar les propostes presentades i reconeixent per part del jurat la qualitat dels centres formatius col·laboradors de la Confederació de Comerç, així com la seva implicació en el desenvolupament de les tasques formatives, per la qual cosa s'ha fet molt difícil la selecció dels guardonats. Així mateix, el jurat vol expressar l'agraïment a tots els participants per l'esforç realitzat i els encoratja a continuar amb aquesta línia de treball. Del conjunt de centres formatius col·laboradors de la Confederació, el jurat acorda distingir com a finalistes mereixedors del diploma de reconeixement a la destacable qualitat en l'àmbit de la formació per la seva qualitat en el desenvolupament de les accions formatives, qualitat en el professorat i en el compliment dels objectius i normes fixades per la Confederació. L'estudi Centre d'Activitats Educatives. Lliura el diploma al senyor Josep Maria Requesens, director de Comerç de la Generalitat de Catalunya, i recull el diploma la senyora Maria Pilar Lozano Fernández de Pinedo. I així mateix, a Mecavit, lliura el diploma al senyor Pere Llorenç Lorente, president de la Confederació de Comerç de Catalunya, i recull el diploma al senyor Francesc Cavier Esquiu. I acorda atorgar el Premi Confederació de Comerç de Catalunya a l'excel·lència a l'activitat formativa per la seva excel·lència en el desenvolupament de les accions formatives, la seva excel·lència i qualitat d'aules i professorat, la gestió de l'alumnat i el compliment de les normatives i objectius fixats per la Confederació a Idiomunt i Língua Calella. Lliura el premi al senyor Josep Maria Isern, director del Consorci per la Formació Contínua de la Generalitat de Catalunya, i recull el premi al senyor Francesc Rossell, que ara ens adreçarà unes breus paraules en nom dels guardonats. Bon dia. En representació d'Inlingua Calella, donem les gràcies als membres del jurat del Premi a l'Excel·lència en l'Activitat Formativa que ens ha honrat en concedir-nos aquest guardó. Un any més hem continuat treballant per l'excel·lència, donant resposta a les necessitats formatives de les micro, petites i mitjanes empreses del sector del comerç, que com a motor econòmic de Catalunya genera riquesa i, en conseqüència, dona ocupació. En aquests moments de dificultat, la formació és una de les claus per augmentar les capacitats i habilitats dels professionals del comerç, que no podem oblidar-ho. Per aquesta raó, esperem que es continuï invertint en formació dels emprenedors i treballadors, que són el gran recurs de les empreses. També agraïm al Departament de Formació de la Confederació de Comerç que amb la seva tasca i perseverança ha facilitat el desenvolupament de la nostra feina amb eficiència. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, ara tot seguit lliurarem els guardons de la 9ª edició del Premi de la Confederació de Comerç de Catalunya
a la millora iniciativa lingüística del sector comercial a aquelles entitats i establiments que s'hagin distingit en la promoció i l'ús de la llengua catalana. Aquest premi s'emmarca en la campanya de la Confederació de Comerç de Catalunya Oberts al català, que té com a objectius principals fomentar l'ús de la llengua catalana en els sectors del comerç, dels serveis i del turisme, informar sobre normatives comercials i lingüístiques, fomentar l'associacionisme comercial i contribuir a millorar el perfil professional dels treballadors d'aquest sector. A partir d'enguany, el premi incorpora la denominació Memorial Mercè Canal, en homenatge a la nostra companya i amiga que es va deixar el juliol passat. Ha estat una decisió unànim, ratificada pel Comitè Tècnic i el jurat del Premi. La Mercè va ser la cap del Servei Lingüístic de la Confederació de Comerç de Catalunya gairebé des dels inicis d'aquest departament. I durant 15 anys. Posteriorment va esdevenir presidenta de la nostra Comissió Lingüística i en la seva llarga i brillant trajectòria de prop de 20 anys de vinculació i compromís amb la nostra confederació, destaquem la creació i l'impuls d'aquest premi i de la campanya Oberts al català. Ambdues iniciatives han esdevingut una referència a Catalunya pel que fa a la normalització i la dinamització de la llengua catalana en els sectors del comerç, dels serveis i del turisme. Com a homenatge ben merescut a la Mercè, gran lingüista, excel·lent persona, bona companya i amiga, mare exemplar, lliurarem als seus familiars, en la persona del seu pare i del seu fill, que avui ens acompanyen, un guardó de reconeixement. Ho fem en nom de totes les entitats, administracions públiques i altres persones vinculades amb el sector, amb les quals la Mercè va treballar i que ens ha fet arribar a totes aquestes entitats unes grans mostres d'amistat i d'afecte per ella. Així doncs, tot seguit, el nostre president Pere Llorenç farà lliurament i entrega d'un guardó dedicat a la Mercè, que sempre serà per nosaltres un exemple de passió per la llengua catalana i d'entusiasme en tots els aspectes de la vida. Sisplau, podeu vindre a recollir el guardó, president. A poc, Només volia donar les gràcies a la Confederació de Comerç de Catalunya per aquest homenatge a la meva mare, perquè sempre ha estat molt dedicada en tot el projecte de la Confederació. Moltes gràcies. Gràcies per aquest premi atorgat en memòria a la meva filla, descansi en pau, per la seva entrega en els treballs fets per la Confederació de Comerç de Catalunya. Aquest primer premi i els que s'aniran entregant cada any amb el seu nom, definit com a Memorial Mercè Canal, omplen d'un salt orgull a la nostra família. Mercè era la persona més bona i meravellosa que sempre estava disposada a ajudar. Moltes gràcies a la Confederació de Comerç de Catalunya. Després d'aquest reconeixement tan emotiu per tots nosaltres, vull destacar que el llegat de tota la feina de la Mercè perdura
en aquest premi i en la campanya Oberts al Català. Perdurarà, evidentment. Continuarem les seves iniciatives que ella va engegar. Tenim ben presents els savis consells que ens va donar com a gran planificador lingüística. Per continuar aquesta feina, comptem amb el suport de la Direcció General de Política Lingüística, del Departament d'Empresa i Ocupació, de la Direcció General per la Immigració de la Generalitat de Catalunya, de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic i Ocupació de la Diputació de Barcelona, de representants dels quals avui ens acompanyen. També voldria subratllar la col·laboració de l'Ajuntament de la nostra ciutat, de Barcelona, i dels ajuntaments en els quals també hi hem signat convenis de col·laboració: Tarragona, Igualada, Lleida, Salou, Begues, Rubí, Mataró, Amposta, les Masia de Voltregà, Deltebre, Sant Carles Ràpita, Ampolla, Tortosa, Mataró, etc., i alguns altres que estem a punt de fer-ho. A motiu d'aquesta campanya i del projecte El Comerç t'acull, una altra iniciativa de la Confederació, també tenim entre nosaltres representants de les principals entitats d'immigrants i d'acollida, amb les quals també col·laboren, com ara la Federació d'Entitats Latinoamericanes de Catalunya, la Cambra de Comerç del Perú, a Espanya, l'Associació Cultural d'Educativa i Social Operativa de Dones Pakistaneses, de Dones Empreses Xineses, la Fundació Nous Catalans, del Col·lectiu de Romans, etc. I com ja és habitual, ens acompanyen representants d'entitats que treballen a favor de la llengua catalana i amb les quals hi col·laborem. Amb nosaltres ens ha compartit una estona aquest dematí la Múriel Casals, d'Òmnium Cultural, del Consorci de Normació Lingüística, de la Plataforma per la Llengua. Per cert, també lamentem enormement la desaparició del Martí Gasull, fundador d'aquesta entitat i persona compromesa amb la nostra llengua. També volem donar les gràcies als membres del comitè tècnic i del jurat que han estat treballant a l'hora de la selecció de totes les candidatures. Aquest any celebrem la 4ª edició amb el Premi Extraordinari per l'aplicació del Pla d'Assessorament Oberts al Català i en aquest marc del Pla d'Assessorament que vam engegar l'any 2009 hem visitat més de 3.000 establiments de prop de 70 localitats de tot Catalunya regentats per immigrants, els quals han rebut molt bé i amb un gran interès la nostra campanya d'Oberts al Català. També, d'altra banda, hem continuat ampliant la difusió d'Oberts al Català en el sector del turisme, a tot el territori, en les demarcacions de Barcelona, del Camp de Tarragona, de l'Anoia, de les Terres de l'Ebre, de Lleida i de Girona. Hem augmentat considerablement els punts clau de difusió d'aquesta guia de benvinguda, País del Comerç i del Turisme, com també ha estat present en esdeveniments importants com ara el Saló Internacional de Turisme de Catalunya-Barcelona o la Fira World Travel Market, celebrada a Londres, ciutat en la que també es difon des de la delegació de la Generalitat de Catalunya. Bé, ja per anar finalitzant, passem ara a la lectura de l'acte. Demano a la Montse, que és la nostra cap del Servei Lingüístic de la Confederació, perquè faci el lliurament de l'acte i farem ja el lliurament dels premis. Bon dia. Lectura de l'acte del jurat del Premi CCC a la millor iniciativa lingüística del sector comercial, Memorial Mercè Canal. Reunió del dia 20 d'octubre de 2012 a la seu de la CCC, presidida pel senyor Pere Llorenç, president de la Confederació de Comerç de Catalunya. El jurat, format pel senyor Josep Maria Requesens, director general de Comerç de la Generalitat de Catalunya. La senyora Yvonne Griley, directora general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya. El senyor Xavier Bosch, director general per a la Immigració de la Generalitat de Catalunya. El senyor Miquel Esquirol, representant d'Òmnium Cultural. El senyor Pere Llorenç, president de la Confederació de Comerç de Catalunya, i el senyor Miquel Àngel Fraile, secretari general de la Confederació de Comerç i secretari del jurat, va prendre els acords següents. Primerament, el jurat ratifica la decisió de l'entitat que acorda que, arran de la mort de la Mercè, creadora d'aquest premi i de la campanya Oberts al Català, presidenta de la Comissió Lingüística, i la denominació d'aquest guardó a partir d'ara sigui de Premi CCC a la millor iniciativa lingüística del sector comercial, Memorial Mercè Canal. El jurat també lamenta la pèrdua de Martí Gasull, fundador de Plataforma per la Llengua. D'altra banda, el jurat vol destacar l'alt nombre de candidatures presentades i la seva qualitat. També vol remarcar que totes promouen activament l'ús de la nostra llengua. Així cal esmentar diversos elements comuns a moltes entitats i establiments. La bona política comunicativa, la trajectòria lingüística en la defensa de l'ús de la nostra llengua, la utilització del català en les noves tecnologies, la participació en campanyes de normalització lingüística, etc. Distincions. Del conjunt de candidatures que s'hi han presentat,
El jurat acorda destacar-ne les següents i atorgar-los un diploma que reconegui el seu treball a favor de l'ús del català. Així, pel que fa a la categoria entitats, s'ha decidit reconèixer les entitats següents. Fundació Vincle, Plataforma per la Llengua, Col·lectiu l'Esbarzer, Unió de Botiguers de Molins de Rei, Unió de Botiguers de Ripoll, Illa Comercial GAP, Cambra de Comerç, Indústria i Navegació de Reus, Federació de Comerç d'Amposta,